Són en Jordi i la Yiming i la Ivonne i en Joan Anton, i són parella lingüística. La llengua materna tant d'en Jordi com d'en Joan Anton és el català i ja fa anys que són voluntaris per la llengua. Cadascun, per això, té un mètode diferent per realitzar la seva tasca. Clar, jo no sóc mestre ni res, simplement, bueno, com ho explicaries a qualsevol altra persona que coneguis estrangera, que al final també fas amistat, no?, amb les parelles que has tingut, no?, doncs, bueno, d'una manera natural, això que et deia abans, no?, que simplement, doncs, com ho explicaries a qualsevol altra, ja està. Ens diuen que hem de ensenyar-los a que tinguin un català, o sigui, fluid com el nostre. Llavors, jo sempre, amb les meves parelles, he arribat al... sempre hem parlat, quan han començat, jo els he dit que si no els sabia greu, jo els corregiria. I això a mi em ve perquè, de quan era jove, que no estudiàvem català en aquell temps, vaig tenir una persona al meu costat que em va corregir molt i em va fer aprendre molt català. Per la seva banda, les llengües maternes de la Ivonne, peruana, i de la Yiming, xinesa, són l'espanyol i el xinès mandarí. Amb dos idiomes tan diferents, a cadascuna se li presenten dificultats particulars a l'hora d'aprendre català. Parlant, jo trobo més o menys, perquè faig una traducció de castellà al català, però a lo d'escriure és molt difícil, els verbs, la conjugació, tot això, ho trobo molt difícil. A veure, llegir-ho i entendre el que diuen els altres resulta fàcil. El que em resulta més difícil és pronunciar-ho bé. En comparació a la meva llengua materna, que és el castellà, trobo que hi ha sons que jo no he practicat i això és el que em costa una mica. I per això estic molt contenta en les converses, perquè puc practicar parlar. Aprenents i voluntaris, tots tenen una paraula preferida en català, que han compartit amb les càmeres de televisió de Cardedeu. Bé, hi ha una paraula per dir que en contra del que tu vols has de fer algo que m'agrada moltíssim, que es diu contracor. Mira, una paraula que no sé encara com escriure, dius aleshores, això... M'agraden aquestes paraules estranyes que tant els caig i els jugacs, o emprar, aquest tipus de paraules que defineixen un idioma. Potser terratrèmol. Terratrèmol m'agrada molt perquè sona molt a terratrèmol. No? Actualment, a l'Oficina de Català de Cardedeu del Consorci per la Normalització Lingüística hi ha aprenents de 12 nacionalitats diferents, amb predomini del col·lectiu llatinoamericà.